posava, amb el CARP vaig descuidar de posar l'horari de les conferències. I com hi havia la inauguració a les 7:30, possiblement hi hagi gent que s'hagi pensat que les conferències també són a les 7:30. Però bueno, què farem? Jo començaré a les 7 i si hi ha a les 7:30 s'incorpori i ja està. Primer passaré una sèrie d'imatges i en les imatges totes són a partir de la meva obra. Parlarem una mica dels diferents estils artístics, de manera que si parlaré d'un llenguatge bastant elemental perquè tothom pugui tindre una mica la introducció de cada un dels moviments artístics, el que van suposar, el que va suposar per mi, dels diferents continguts que tenia cada moviment artístic. I al final, podem parlar una mica de les obres de baix, que podem fer-ho directament amb les obres. I el dijous farem l'última etapa, que serà els continguts de les obres de baix i de tota la sèrie d'obres que tinc sobre el tema de la dimensió, que és la sèrie que està amb els elements que són tridimensionals, de fusta i tela pintada per les dues cares, amb instal·lacions interactives, instal·lacions de fibra òptica i gens. I això serà els continguts que us explicaré jo el proper dia d'aquesta etapa, l'última de tota la meva època de dimensió, podríem dir. I ara explicaré una mica passant pels diferents moviments artístics, el que vaig anar fent jo. Moltes vegades jo desconeixia quin moviment era aquell, jo feia un tipus d'obra i després quan coincidia amb un tipus de moviment que s'estava gestant en algun lloc o alguna obra que havia vist amb algun artista, i llavors a partir d'allà jo anava fent la meva obra i que després al cap d'un temps sortia un moviment artístic amb un nom i una etiqueta concreta. Doncs bé, jo ja explicaré una mica el més elemental i si qualsevol cosa m'interrompiu i em pregunteu el que sigui, que no hi ha cap problema. Començarem per les obres dels meus inicis, quan era molt jove. Aquesta obra està feta precisament de quan estava a l'escola i el professor va esborrar la pissarra i queda la pols aquella amb tota la passada de l'esborrador i queda plena de franges. De pols amb la pissarra tot de moviment. A mi em va frapar la cosa del moviment, vaig fer un dibuix i al cap d'un parell d'anys vaig fer aquesta primera obra, vaig fer una sèrie d'obres d'art abstracte, potser tenia 15 anys quan vaig pintar això, i a partir d'aquí em vaig introduir una mica al món abstracte, vull dir, des d'un punt de vista molt intuïtiu, i en aquest cas l'abstracció podríem dir que és agafar els elements plàstics, composició, ritmes, colors, moviment, etc. i treballar només aquests aspectes plàstics. T'oblides de la figuració, t'oblides del que representes i et quedes només amb els elements plàstics i desenvolupes un llenguatge a partir dels elements plàstics. En aquest cas jo vaig agafar el moviment i vaig agafar partint d'aquella pissarra només el blanc i el negre. I a partir d'aquí vaig treballar el que era el traç, el que després es parla també de la pintura d'acció painting, que és un apartat de l'abstracció, doncs treballar el traç, treballar la textura, que seria aquests elements que configuren el tractament de la pintura, que tot seria tota aquesta part de tractament de la pintura a base d'un treball que es fan de sobreposició de pinzellades, doncs tot el que és la textura, el que és el moviment i el que seria aquest traç de l'acció painting. Doncs aquí podríem veure un petit resum del que seria una part del que és l'abstracció en si, en una d'aquestes obres. Les passaré bastant seguides, totes elles, i miraré de xerrar només amb les que cregui que són potser més interessants per nivell d'explicació del moviment estilístic, i les que vosaltres dieu, doncs mira, això m'interessa que expliquis alguna cosa, també parlaré i ja està. Vaig començar també amb la part de figuració, i en els anys escolars m'anava a copiar elements de fotografies i estudiava el que eren les profunditats, per exemple, buscar primers termes, el que és un primer terme, el tractament dels primers termes, contrastos, veure els diferents termes, com després la pintura es va guissant, els contrastos i els últims termes. I el tema del túnel, que sempre és una cosa que en els pintors ens passa d'un principi que hi ha elements de figuració que ens crida l'atenció. Aquí és una pintura, podríem dir, molt acadèmica, molt llepada. En canvi, aquesta, aquí, és quan anava pintant pels carrers de Barcelona, tenia 16-17 anys, i és quan vaig aprendre a pintar del model real
Ja la pintura en aquest cas és una mica més solta, més de textura, més de matèria. I anava compaginant i estudiant elements com podrien ser el tractament dels plans, el tractament dels brillos, com podem fer diferents elements de figuració que semblin realment figuratius, però al mateix temps amb unes miques més de colors i que donin més textura. Aquesta textura em va portar poc temps a treballar una mica altres eines que no fos el pinzell. Aquí vaig utilitzar l'espàtula i per tant podríem parlar ja d'una obra que està dita d'un expressionisme. L'expressionisme, a nivell de la figuració, intenta plasmar molt més les traces més aguditzades tant del paisatge com sobretot de la figura humana. En aquest cas, continuo fent un treball acadèmic de buscar el que és la profunditat, veure els primers termes com estan tractats en molta pintura, amb trossos d'espàtula, on poso diferents colors sobre la mateixa espàtula i agafo al mateix temps també sobre la paret de diferents tonalitats i les empastifo tal com estan, de manera que es veuen les diferents tonalitats, i continuo fent aquest treball acadèmic de les profunditats, de camp. Passo a la figura humana, dintre d'aquest expressionisme, al qual cada vegada li dono més importància a aspectes molt més agressius i més expressius. Destrosso, podríem dir en certa mesura, aquests tons més o menys convencionals de la figura i li dono un valor molt més expressiu. Aquests són uns primers models de Lleida de Belles Arts que, de fet, ho feia amagat, podríem dir, del professor, perquè el professor ells volien que fessin només coses molt figuratives en aquella època i jo estava per una altra línia, ja quan vaig entrar a la facultat estava per fer altres coses que no fossin la figuració. Aquí estava influenciat, potser podríem dir una mica per la pintura de Josep Maria Sert, que és el que va fer la catedral de Vic i que després va fer moltes obres en els anys 40, en el que precisament hi trobava aquesta cosa expressiva, aquest traç continu, aquesta desfiguració del cos humà i deixar el cos humà nu, en què el més important és el traç que configura la figura, però que a més està agafat perspectives bastant irreals, sorprenents a vegades. És un dibuix fet en 2 hores, en pintura, de 2 metres, que vaig estar bastant de temps pintant. Cada sessió de 2 hores pintava o dibuixava emprant ràpid amb la broxa diferents cossos humans. I aquí canviem i veiem que la mateixa figura de la figuració, a part realista, li dona uns tons que són no reals, però precisament aquests tons no reals potser m'han anat acompanyant en períodes alternatius de la meva obra. Busco la sensualitat del color, aquests tons suaus però que són vius, sempre m'ha cridat l'atenció al color viu, però al mateix temps també a vegades simplement amortitzar-lo o apagar-lo una mica amb aquestes pinzellades, amb blancs, però sempre conservant aquests colors. Sempre m'ha agradat que tinguessin una vivesa diferent i feia una figuració molt diferent de la que era convencional que havia començat quan feia pel meu cantó autodidacta. Amb l'escultura també vaig començar amb la figuració, però deixava també una mica la textura de l'apretar del fang. Podríem fer textures d'escultura molt polides i les podríem fer en textures en què es veiés el treball del fang. Això són figures que havia treballat amb el fang, havia fet el motlle, havia fet un original en guix i vaig estar treballant una mica les diferents formes, diferents retrats de persones en textures diferents. I aquí ja canvio el procediment. Hem deixat la figuració i ara passem a altres aspectes. Dintre de l'abstracció, una abstracció molt minimalista en què, tant en escultura com en pintura, em quedo els mínims elements. En aquest cas, em quedo només amb el que és la forma rodona i la recta que talla la rodona i que dona unes formes planes i unes formes abombades que creen uns espais interiors que es comuniquen amb l'altre cantó, que és la mateixa forma invertida. Això mateix passat en escultura de relleu, en positiu, negatiu, la recta vertical, la recta horitzontal, la que està combinant rectes i corbes. I això passat a la pintura.
vaig fer una sèrie de pintures en què minimitzava també aquestes formes, minimitzava els colors, feia els mínims colors possibles i treballava el que era el punt i la recta. Donava un valor primari a cada un d'ells i jugava bé en quin llenguatge poden tenir el punt i la recta quan estan junts, quan es poden enfrontar. A vegades la recta pot estar deformada pels punts, pot crear un equilibri, pot crear un desequilibri, pot crear uns punts de tensió, el punt en aquest cas més gran equilibra el pes de les dues rectes que venen de dalt, el fons de color blau intenta crear un to intermig entre els altres tres primaris, dues línies rectes que venen a ser horitzontals deformades per un punt i dues rectes, per exemple, que es van deformant mútuament. Això li dona un volum i creo una pintura de gran format on hi treballo materials, en aquest cas eren fusta, serradura, pasta, sobre teles molt gruixudes, pintures d'un metre i pico, que estaven en un museu. I a partir d'aquí ja és una altra època, això vaig començar a repartir quan tenia més o menys 20 anys, 19, i és la primera, per mi, la meva sèrie que podríem dir que era realment d'investigació pròpia. Això forma part ja de l'OPAR, art òptic, en què el que s'intenta és buscar un tipus de pintura que hi hagi un moviment amb els colors i per les formes, que creï una forma òptica. En aquest cas utilitzo colors primaris i colors opostos. Colors oposats dins del cercle cromàtic, per exemple, el blau tromat i el groc, o verd intens i el verd maragda, el verd maragda i el vermell. Serien colors oposats, en l'interior tindríem el taronja i el blau turquesa, o el violeta i el verd, pàl·lid. Després buscant altres colors que creen un cert contrast, tot i sent diferenciats, des de la part interior que hi ha els colors purs. De manera que en el seu conjunt vaig veure que hi havia un moviment, però a vegades amb mínim de formes i mínim colors creaves més moviment. I per això vaig crear només dos colors. Això són obres de gran format, en què, per exemple, treballava només en aquest cas el taronja i el blau turquesa, dos colors oposats, que intentava buscar la mateixa intensitat de llum i obtenir la mateixa intensitat de llum. I calcular la superfície que tenien que tenir, una superfície que buscava que estigués vista per un espectador a una distància d'un metre i mig aproximadament, doncs com podia trobar el màxim de moviment. Estudiant el tipus de forma, calcular la superfície, calcular el tipus de color, calcular que cada un dels colors tingués la mateixa intensitat lumínica, i això feia que amb la llum de solar, més que res, una llum de sol o una llum intensa, doncs al mirar-s'ho al cap d'uns segons creava un moviment de línies en la retina i feia que també sortissin altres colors que no existien. Per exemple, aquí amb la fotografia podem veure que a més del verd i vermell tenim unes línies grogues entremig de verd i vermell. Això és degut a que, donat que els colors primaris llum entre si barrejats, per exemple, a la tradició són els tres colors primaris llum, en què barrejats entre si, el verd, vermell, doncs surt el groc, per exemple, i amb el blau ultramar sortirien els altres colors barrejats, els tres colors llum. Doncs en la retina nostra, amb la llum que desprèn el verd i el vermell, es configura aquestes línies grogues que també en la fotografia han sortit lleugerament entremig. Doncs bé, això augmenta molt més l'efecte òptic, augmenta molt més el moviment. I el fet que estiguin trencats en diagonals, al intentar fer una visió en horitzontal o en diagonal, doncs encara més t'aguditza més aquest trencament i per tant molt més el moviment visual del contrast de colors. Això ho vaig portar a la serigrafia i vaig començar a fer serigrafies estudiant les formes com poder crear el màxim de moviment. Aleshores, jugo amb l'angle de 45 graus, com he fet amb les altres ombres, i vaig trencant amb angles de 45 graus, de 90 graus, i en verd i vermell, on al final surten inclús colors blaus que no existeixen, encara que tot sigui verd i vermell. A partir d'aquí
ja no tan sols em vaig quedar amb l'efecte òptic que podia produir els colors, sinó que vaig passar a l'efecte òptic realment de moviment real. En aquest cas és una caixa en què a la part del davant hi ha uns plàstics dessecats transparents pintats amb aquests colors primaris, i al darrere hi ha un acetat mirall en forma ondulada en què reflexa aquests elements que hi ha al davant. De manera que quan camines al davant d'aquesta obra, cada un dels colors queda deformat per les ondulacions que hi ha al darrere. I a mesura que vas caminant es va movent tota la part del darrere. En aquest cas ja és a nivell de tenir l'obra un motor. Aquí el conjunt de línies estan posades amb colors contrastats. En aquest cas vaig utilitzar una petita fórmula matemàtica que em vaig posar perquè no hi haguessin barreges de colors repetides, i estan posades de maneres que a mesura que van passant pel darrere d'aquest vidre, que és un vidre estriat en forma lleugerament en triangle per la part del darrere, doncs cada una de les línies horitzontals, a l'estar en moviment pel motor que l'espectador pot manipular lleugerament a base d'obrir i tancar, doncs el motor va fent moviments a cops de voltes i va fent un moviment en el qual es va deformant cada una d'aquestes línies. Bé, aquí fem un altre trencament de l'opac i de l'arc, podríem dir, una mica de moviment de cinètic. Passem ara a un arc completament diferent, que vaig començar, mentre l'art òptic ho vaig començar en el 69, i ho vaig continuar fins al 73, aquest el vaig començar a partir del 71, més o menys, i ho vaig continuar durant bastants anys. Podríem dir que aquí vaig començar a treballar amb l'art pobre, vaig passar amb l'art conceptual i vaig entremig passant també per l'art objectual. Jo en aquell moment, quan pintava això, no existia l'art conceptual. Existia uns inicis de l'art pobre a nivell d'Itàlia i d'un altre país més, en què es començaven a fer obres en contra de l'especulació de l'obra artística amb objectes pobres, amb objectes que inclús de rebuig, de llançar. En aquest cas, jo vaig ajuntar l'objecte senzill amb la idea de donar una idea de contrast. En aquest cas és ajuntar la idea del despertador amb un rellotge solar, dues coses que són incongruents, però posar-les dins d'un objecte i donar-li una vida pròpia a l'objecte. En aquest cas és ajuntar dues matèries que no lliguen en res, que seria la sorra i el pa, i fer que dintre d'un pa surti sorra. El mateix amb objectes, a nivell anar repetint l'objecte més petit que van sortint del més gran. Aquestes cintes que surten, cintes magnètiques que surten d'unes crosques de nou. Buscar aquest element de sorpresa i a vegades també que tinguin algun cert sentit. En aquest cas, per exemple, és pel·lícula de 16 mm que surt a la pedra té un element dur, la pel·lícula és un element fronjo, la pel·lícula conté històries, conté cinema, conté històries de cinema. Ajunto les dues coses i intento que d'aquest contrast puguem muntar tota una sèrie d'històries que en principi són històries molt simples, com podria ser aquesta, o inclús a vegades són objectes trobats, com podria ser en aquest cas la lletra A que està aquí, dintre del paper higiènic, i que jo l'únic que faig és remarcar la seva existència. Per tant, és buscar aquest element pobre en el qual hi busco i trobo un element que pot servir com a element de sorpresa i també com a element de trencament de l'obra artística, com un element especulatiu de l'època. En aquest cas, per exemple, el títol és paisatge, però en aquest cas no és un paisatge convencional, sinó que és un paisatge en el que jo busco tota una història que crea aquest paisatge, que és agafar d'una part de Barcelona, que és aquest sector que és 1 metre quadrat que hi havia en els menjadors del CEU, molt a prop de la Universitat de Belles Arts, agafar tots aquells elements que hi havia allà al terra i classificar-los, posar-los en dintre de pots, posar-li el nom de cada un d'aquests elements que hi havia a dintre, restes orgàniques, no orgàniques, de plantes, de restes deixats pels humans, i
deixar el planell en la situació i l'explicació de cada una d'aquestes coses amb el títol de paisatge. És posar-hi el títol de paisatge en lloc d'un paisatge convencional a una cosa completament diferent, en art, precisament pobre, que com estàvem comentant. Amb aquestes històries, jo cada vegada vaig posar més històries. Per exemple, aquests són els 4 darrers pincells que vaig utilitzar a la Facultat de Belles Arts. A mi, a la Facultat de Belles Arts em van expulsar quan estava fent la tercera especialitat i els pincells que jo utilitzava eren ja, estaven, podem dir, emprenyats de tot el que vam tindre que pintar a nivell convencional i que no es permetien poder pintar allò que jo volia fer, que totes aquestes parts que jo estava fent en aquella època, però tot això ho feia jo a casa meva, no podia fer-ho a la facultat. La facultat ens demanaven només una part convencional de la pintura clàssica, encara de l'època del Carlos IV, en què hi havia un programa d'estudis d'aquella època i teníem que pintar en aquell moment aquesta part convencional. Llavors jo aquí explico la història que van patir aquests 4 darrers pincells abans de marxar de la facultat. Això és un autoretrat, el títol seria un autoretrat, en aquest cas són elements meus, un anorac en el qual tot el que va passar aquest anorac durant aquests anys fins que em van expulsar, els peus que van caminar per diferents llocs, els primers viatges que feia per Europa, el meu interès per l'urbanisme, la primera exposició que vaig fer a nivell individual, elements de viatges, els meus blogs de notes, de punts, en aquell inici que començava a fer blocs de notes, ja em porto 50 blocs de notes, ja estic amb el número 50, doncs tot això configurava el meu autoretrat. Aquí hi ha l'expulsió meva de la facultat i això vaig fer-ho just l'any 73 quan em van expulsar. L'expulsió va ser una vaga que vaig fer a nivell nacional d'escoles d'art per reivindicació de les sortides professionals i es vam posar d'acord totes les facultats i a mi i un altre company ens van expulsar de la facultat d'aquí perquè vam ser els que vam organitzar la vaga des d'aquí. Bé, amb aquestes històries aquí vaig anar ampliant molt més les històries. En aquest cas va ser agafar una pedra qualsevol i en aquesta pedra donar-li un valor. És a dir, agafar un objecte que no té cap tipus de valor, li muntes tota una història i li dones un valor artístic. Cosa que no té, però a nivell de l'especulació, per lluitar contra l'especulació, doncs li dones tu precisament per donar-li una etiqueta diferent. En aquest cas, aquesta pedra té el muntatge, és tot una sèrie de calaixos, que hi ha una sèrie de fotografies, planos, etc., de l'extracció d'aquesta pedra d'un lloc concret. En aquest cas, aquí hi ha una mica l'escampada de les fotografies, de l'objecte i de més. Hi ha la situació del plano, doncs s'ha extret la pedra, amb coordenades, longitud, latitud, exactament del lloc. Després hi ha, a nivell de fotografies, com me vaig apropant en dintre del paisatge, fins a trobar en el paisatge una part on hi ha la pedra. Aquesta pedra la remarco, faig una extracció de la pedra, aquesta pedra doncs després la netejo i encara l'analitzo i miro de la seva composició, de quina època és, l'època a nivell de l'elaboració de l'estudi de la terra, a quina etapa correspon aquesta pedra. Això és la zona de Collbató, a la base de Montserrat. I aleshores monto tota una història per donar-hi valor a una pedra, la qual la monto dintre d'un vellut, dintre d'una capsa, com si fos el gran valor, precisament per ridiculitzar alguns aspectes crítics de l'art. Una de les altres obres que vaig fer va ser amb una inauguració de l'exposició que vam fer uns quants artistes, que alguns estàvem encara a la facultat i altres estàvem sortint, i que va fer una col·lectiva d'artistes joves en el que, en el vernissatge, vaig agafar una escombra, estaven els pincs, els artistes i demés, i amb l'escombra vaig escombrar tota la resta dels vernissatges, vaig fer apartar el crític, els artistes i tal, ho vaig recollir tot, amb la pala, vaig agafar el paper, ho vaig posar-ho tot allà dintre, vaig paper, i vaig posar ja restes del vernissatge, del dia tal, de la inauguració de l'exposició, amb l'assistència del crític Santos Torrella, dels artistes, de l'Institut de l'Artista, de l'Assumpta Rosés, etc. I ho vaig deixar allà com una obra artística.
El problema va ser que el dia següent la dona va néixer, va passar-hi i es pensava que jo era per llançar i ho va llançar. Aleshores, el crític, precisament, per riure'n sempre de l'obra, però que a mi, precisament, jo ja estava fent la provocació i em anava bé, va escriure la crítica dient, aquí surt la crítica, dient que les obres aquestes de l'art pobre i l'art conceptual on tenia que anar eren les escombraries. Però bé, que ho digués ell, doncs a mi la provocació ja m'estava bé. I l'anècdota aquesta precisament va sortir perquè realment això em donés una mica més de popularitat a nivell per mi, particularment. Precisament aquesta anècdota sé que no fa gaire temps va passar també amb un artista que també va fer una cosa d'aquest tipus i també li van llançar les escombraries. Però bé, això ho vaig fer abans, em sembla que va ser en el 73, que ho posa, el 27 de febrer del 73. Aquí hi ha, precisament amb la idea aquesta de les escombraries, vaig recollir escombraries en aquell moment. Vaig recollir les escombraries de la Facultat de Belles Arts, que era el moment que em van exposar, vaig anar l'últim dia que estava a la facultat i vaig recollir totes les escombraries que vaig poder i aquí estic amb les fotografies que estic jo recollint les escombraries, vaig anar passant per les aules més convencionals, el director que m'havia expulsat, que era el Ricardo Sala, amb totes les seves escultures convencionals, passant per les classes i fer fotografies de l'interior, algunes fotografies intentant que no em veiessin, que fes les fotografies perquè no tingués problemes jo, a més. I aquí estic jo recollint aquests fragments de les escombraries sota l'escultura del Sant Jordi i després hi ha una fotografia en la que precisament les escombraries de Belles Arts les cremaven al davant mateix de la facultat. Vaig fer la fotografia precisament de les escombraries cremant-se davant de la facultat on hi ha una mica d'aquesta correlació del que sortia de la facultat si estava cremant. I bé, i això la presentació també com l'altra obra està amb vellut i de més. Unes altres escombraries també curioses, aquestes són del Museu Nacional de Suïssa, del Banc Nacional de Suïssa, i jo vaig estar uns mesos treballant allà a Suïssa fent res per recollir diners per poder estudiar i parlant amb la persona que estava a la recepció, al final vaig aconseguir que fes unes fotografies recollint les escombraries, perquè sempre miro que surti jo en el lloc que estic recollint les escombraries i llavors aquestes escombraries ho vaig poder agafar dels cendrers, del que havia per terra i tal i tinc les fotografies, tinc el plano, tinc la fotografia d'exterior del Banc Nacional de Suïssa amb tot el que comporta la idea aquesta. I aquesta deixo com a última peça de la sèrie, que és ja de les últimes que vaig fer. Això vaig començar a dedicar a partir del 71 i aquí ja era molt més endavant. En aquest cas ja és una obra en què les meves històries ja són bastant al súmmum, en què jo podia participar en una quarta Bienal de Barcelona i es vaig explicar una mica l'obra meva, que era, que de fet, us explico sintètics, era una obra en què eren diversos dipòsits de llauna que contenien forats. Llavors hi havia tota una explicació de com s'utilitzaven aquells forats, perquè servien els forats de la llauna petita per fer forats petits, la llauna gran per fer grans forats, posaves, feies el gran forat, tota una explicació de la publicitat, fotografies de les pancartes de publicitat en llocs estratègics de Barcelona i tot un muntatge d'aquells forats. El problema que tenien aquells forats és que, com a tal forat, el problema era l'embalatge, que a vegades es perdia amb el mateix embalatge perquè sortia el forat. Doncs bé, això no li va semblar bé, perquè no era pintura i ells volien només pintura. Llavors vaig dir que vaig fer, pintar el que era la butlleta d'inscripció de la Bienal. Ja que voleu pintura, us faig la mateixa idea, però pintant la vostra butlleta. I en aquest cas, aquí hi ha 4 pintures en si. Tenim per un cantó aquesta gran, que és gran, que és la butlleta ampliada, la butlleta a tamany real i les bases del concurs. En aquest cas vaig manipulant jo cada una d'elles. Comencem per les bases. Les bases és una fotocòpia de les bases molt reduïda, un gran molt petit, i canviant el nom. En lloc de bases poso CESAP. Faig una inversió. Per tant, també faig una inversió en el contingut. Les bases es diuen CESAP
amb la fotocòpia he invertit el nom, utilitzo els colors, ja que volen que sigui una pintura, utilitzo els colors primaris, o simplement fent unes ratlles. Aquesta obra jo la poso com a obra dintre de la butlleta, per tant, el títol, no es veu gaire bé, però diu César, i poso aquí una valoració a base d'un 1 i molts zeros i el signe de dòlars. Uns zeros li poso en plan ridícul, doncs una cara, una boca rient, rient-se, i poso pintura eres tu, podem dir, la butlleta ets tu la pintura, encara que el títol posa César, que fa referència a les bases. En acabat, el que és l'ampliació de la butlleta és precisament l'ampliació d'aquesta altra obra. Aquesta obra, la butlleta, fa relació a les bases i aquesta, la pintura, fa relació a la butlleta. Per tant, el títol és Pintura eres tu, que és el que ja està posat en aquest cas a sobre de la butlleta. Faig una deformació dels números i faig com si ho hagués esborrat, ho hagués canviat i hagués posat el signe més, 30 més 30, com si diguéssim 30.000 de les bases més 30.000 de la butlleta. Canvio, hi ha altres històries també, com la data queda canviada en un lloc que és abans del 9 de juliol, que és el meu aniversari. Després ja poso el 10 de juliol, que a nivell oficial és quan jo faig els altres anys. I a nivell de nom també vario dels 34 als 35. I en acabat hi ha el que és la butlleta definitiva, que queda al darrere de la mateixa obra, on hi poso precisament el nom final, que és César, tu eres pintura, que és incorporant els altres elements. I el preu de 90.000, que és 30.000 més 30.000 més 30.000. I bueno, hi vaig jugant amb aquests aspectes. I ara canviem un altre estil, una altra etapa. Aquí podríem parlar del realisme crític, que jo en el meu cas li vaig posar un adjectiu de realisme gràfic crític. El realisme crític va ser un moviment bastant inspirat en l'època tot antifranquista, dels moviments en contra de tot el que era la situació laboral, la situació del règim, i jugava molt amb els elements figuratius. Jo, en canvi, vaig jugar amb els elements del disseny gràfic, és a dir, vaig incorporar tot el que era l'aspecte més del dissenyador, del que feia publicitat, i que realment utilitzaven elements molt impactants i molt limitats en quant a elements formals. Per tant, eren molt més impactants amb una edició molt ràpida de la imatge. En aquest cas, vaig fer una carpeta, hi ha uns quants elements de la carpeta, vaig fer pintures murals pel carrer, cartells, i poso només unes quantes obres de la carpeta, que té el tema d'aquesta carpeta és sobre el puny. Cada una de les obres del puny està feta amb un procediment diferent. Aquesta fa referència als 5 afusellaments de l'any 75, els 5 afusellaments antifranquistes, això serien els 5 forats. El disseny gràfic com a element de potència, en aquest cas amb el tema del puny, que és el tema de la carpeta aquesta concretament, i minimitzats al màxim amb les dues formes mínimes, que seria el quadrat i el cercle. En color i amb una pintura gran, de gran format, en què, en aquest cas, utilitzant els colors de la República. Això ho vaig fer per una exposició que era per recollir diners pels presos polítics, podria ser l'any 76, potser, i al final no es va arribar a fer l'exposició. I a nivell d'escultura, maquetes per poder fer un tipus d'obres. Aquestes maquetes són fetes a algo posterior, ja en els anys 80, en què ja estan treballades des d'un punt de vista d'art concret. L'art concret, per dir-ho en certa mesura, per tindre visualment, seria el que seria l'escultura basca, que és la que coneixem més, l'escultura d'Oteiza, Chillida, Chirino, etc. Doncs això es pot parlar d'art concret i en el que jo vaig estar molt temps influenciat.
També en aquesta època vaig estar fent cartells, tal com comentava abans, però també em vaig passar al cartell de tipus cultural, reivindicatiu. En aquest cas es reivindicava la zona de Gallecs, on es volia fer una ciutat de 200.000 habitants. Era l'únic comú obert que hi havia a la zona, i vaig estar amb la gent de la zona aquesta treballant per la qüestió de la reivindicació de la zona com a zona de comú obert, que al final es va aconseguir. O en aspectes de tipus de teatre, com eren obres de teatre, fer cartells per obres de teatre infantil, en aquest cas, una obra de teatre infantil. O en aquest altre cartell en què és sobre titelles i màscares, en què vaig col·laborar per fent màscares també, a més del cartell. I dintre d'aquesta temàtica vaig fer també alguna cosa de popular, com pot ser aquest drac, era el drac Cuca en aquell moment més llarg de Catalunya, en què està fet, ho vaig fer com polièster i fibra de vidre. Des de dintre es podien llançar, hi havia 3 persones que ho podien portar, i des de dintre ja entraven elements de foc i les ales es podien bellugar i la canalla es posava tot el que era la cua a dintre. Passem a un altre tema. En aquest cas seria una figuració hiperrealista. L'hiperrealisme estaria lligat a imitar al màxim la fotografia i la realitat, però un hiperrealisme influenciat per la pintura oriental. I en aquest cas seria concretament en tot el que és l'art zen i les teories del taoisme i dels espais. En aquest cas treballo molt els grans formats, en teles grans, en què el fons són fons en què treballo els colors de l'element figuratiu. Són fons, podríem dir, abstractes, però acompanyant aquest element figuratiu que està dintre d'aquest espai. En aquest cas, un element figuratiu que és una fulla, una fulla amb tots els seus detallets, el foradet, els nervis, etc. En aquest cas seria una flor que també està dintre d'aquest espai, on hi ha els colors que configuren aquestes tonalitats dels pètals d'aquesta flor. És una flor de galeries de la casa. En aquest altre lloc són els esquitxos de la pluja. Fixeu-vos també que he utilitzat colors molt suaus, que en aquesta època ja vaig començar a utilitzar. Un arbre a l'estiu, el mateix arbre a l'hivern. O aquest treball del cel, amb aquest element paisatgístic hiperrealista a la part inferior. Obres de gran format. I passem un altre cop a l'escultura, però en aquest cas, tal com vèiem al puny, que vèiem unes escultures que tenien aquest aspecte d'art concret, doncs ara veurem ja tot aquest aspecte de l'art concret ja ampliat amb unes escultures que vaig fer a partir més o menys dels anys 80 i alguns inicis del 90, però sobretot finals dels... sí, tot ho vaig fer als anys 80, en què són maquetes, moltes d'elles, per fer una escultura pública. Per tant, intento buscar efectes de força. En aquest cas és la tensió dels cabres, que podrien ser uns cabres gruixuts, que tensen un element que seria de formigó armat i que una persona seria d'una mida aproximadament aquesta d'aquí. La mateixa força de tensió és agafar aquest element que podria ser de formigó armat, tensat i lligat per uns cabres de cera, o aquest simplement més senzill, que són elements que s'enfronten creant uns punts de tensió en els llocs d'enfrontament i uns espais buits que tenen relació amb els espais plens. Això ho vaig estar treballant bastant en aquesta època i aquí podem veure elements primaris, com podríem dir l'esfera, als inicis dels 80, que precisament en aquella època també Oteiza i Chile estaven treballant en aquest tema, creant aquests espais buits, la correlació sempre a l'enfrontament d'aquests elements que s'enfronten, que surten de la mateixa forma, de la mateixa volum, i aquests elements simplistes, que és sempre el treball del cub,
on hi ha en el cub hi ha aquest element suportat que també està a l'element de tensió aquí al mig. Això seria també per fer-lo en tamany gran, on la persona aniria, el cap de la persona aniria precisament a l'alçada de la forma on s'ajunta. Maquetes per poder fer a nivell amb els elements tensats, enlairats, amb altres elements que hi ha aquestes formes de tensió al mig, o aquí en què l'alo exterior seria mòbil, en què la gent podria seure i tenir un cert balanceig cap a un cantó i cap a l'altre, de manera que les formes queden suportades per el cub i per la forma de dalt i de baix. Una altra variant en què està agafat el cercle interior, creant també un moviment interior i exterior dels cercles, creant un punt de tensió en el mig. A partir d'aquí també vaig fer una sèrie d'escultures que dic jo tamany taula, són d'una mesura com una taula, i que jugo també amb aquests elements que tallo i que enfronto. A vegades faig més dinàmic i faig elements passats que es relacionen entre si, o elements més senzills, que sigui una planxa per poder fer un par, de manera que la persona estigui a l'alçada als seus ulls de la franja aquesta que queda oberta. Aquestes altres de la mida d'una taula, en què jugo amb aquests elements enfrontats, de formes exteriors, formes interiors, formes que estan en angles de 45 graus, que configuren un element aeri o un element passat, amb uns elements de formes que estan en la base, formes tancades o obertes, i formes de la mateixa matèria. I vaig fent variants, vaig fent moltes variants sobre aquest. Ensenyo aquestes tres. 4. Alguns elements d'aquests els vam passar al formigó. Això són en col·laboració amb els meus alumnes, que vam fer-ho en fons. Tinc tota una col·lecció de fons, en formigó armat aquesta, en què apretant un botó que hi ha al terra, surt l'aigua, va passant en forma de cascada fins al desaigua. La imatge que es veu des d'un cantó i des del davant. En cada part que sobresurt també està en incisió la part que estan dels elements que van cap al fons. Això ho vam fer-ho en el pati de l'institut, on estava treballant. O aquest altre, el formigó armat, que també vam fer una col·laboració, amb un altre company de professor de dibuix, els meus alumnes, de disseny, en què són 2 blocs de formigó armat, són grans, deu tenir això més de 3 metres. Són 2 blocs que són simètrics, cada un en un sentit, i en un punt mig està buit. Sembla que es toquin, però estan separats, creant un desequilibri, amb tot un pes a la part de dalt, que cau com si tingués que caure, però que en realitat està per sota terra, estan agafats els 2 blocs en formigó armat. El disseny vam fer-ho com un treball de classe en què tots els alumnes van col·laborar i al final es va escollir un i que, de fet, no va ser solament meu, sinó que va ser una cosa entre tots. Una altra maqueta per poder fer també en tamany gran, en què la part de baix es podria seure, de manera que la persona tindria aquesta mesura, més o menys, de manera que l'element aquesta configura un element tancat i creant aquests elements de tensió que jo treballo i que estan reproduïts amb la base. Aquesta seria la base, que seria una reproducció dels elements que tenim a dalt, en els quals des de baix podem veure un paisatge retallat aquest quadrat. Això mateix vaig intentar-ho passar jo en tamany de 2 dimensions. Tot el que havia treballat en escultura, fer-ho en 2 dimensions i poder-ho vendre per poder anar pagant els gastos que em suposava l'escultura, i per tant vaig començar fent serigrafies en què també intentava això, que fos pla, en aquest cas, una cosa plana,
però que tingués aquests elements d'interrelació entre ells i els espais que tenia amb les escultures, els espais que estaven configurats pels elements escultòrics. Interrelacionant rectes, corbes, espais plens, espais buits, formes que retallo i que faig que siguin equivalents entre si, les tensions, en aquest cas, faig una incisió en el paper, multiplico aquests elements, quina és la massarella, 4 incisions. Aquestes són en format gran, també sobre el mateix tema, invertint, relacionant, creant formes de tensió, creant sempre un punt de tensió, en aquest cas cèntric, buscant en aquest cas un equilibri i una certa simetria, i treballant sempre amb pigments metàl·lics, tant en aquests com en les altres pintures que heu vist d'aquesta sèrie, són pigments metàl·lics de coure, llautó, alumini, bronze, ferro, etc., barrejats amb tinta de serigrafia i escampats amb espàtula o amb paleta sobre paper fet a mà, en aquest cas paper de lli, cartró de 600 grams, gruixut. La interrelació dels dos elements, que a vegades també es pot buscar també no tan sols la interrelació dels dos, els espais que configuren, l'element de tensió, hi ha qui pot relacionar també com a elements home-dona, positiu-negatiu, dos formes. Són en format gran i que hi ha així la robustesa que té l'escultura. Creant a vegades també aquests equilibris, falsos equilibris, com si fossin 3 planxes metàl·liques que quasi es toquen amb uns espais entre ells que tenen una certa relació i les 3 formes que també guarden la seva relació. El pes, contrapès, el pes a dalt, contrapès que l'aguanta, però que no es toquen. I aquesta és una obra també de gran format, en què hi ha una mica de resum de tot el que hem vist d'aquesta etapa. Les dues formes contraposades, els espais que queden entremig, les formes que es van interrelacionant i que creen espais, formes contraposades entre elles i els espais que queden configurats entremig. Aquesta sèrie la vaig començar, ja dic, a l'inici dels 80, l'escultura va ser abans, hi havia escultures d'aquestes que ja estaven fetes en els anys que estava portat en el 71-72 i pràcticament ho he anat fent fins fa poc, perquè són una etapa en què les meves obres em surten fàcilment a nivell de venda. I passem a una altra etapa. Els espais, en aquest cas, passats a pintura. I podríem parlar de l'expressionisme abstracte. L'estil de l'expressionisme abstracte podríem recordar artistes com Rothko, com artistes Nicolas de Stella, com artistes que han treballat el color des d'un punt de vista viu, han treballat la forma molt simplificada, han treballat les formes, podríem dir, mínimes, i que el traç, la pinzellada, té un cert valor. Aquesta és una obra de l'any 79, que vaig anar fent a base de fer pinzellades, en aquest cas molt seguides, sobre paper, en papers diversos, o sobre pintures també en formats. Anar simplificant, al final ja no tenia formes, tenia només color. I aquí ja són papers en què ja incorporo els dos costats de l'obra. Diversos papers i l'obra es pot veure pels dos costats. I això dels dos costats en parlarem més endavant el perquè dels dos costats. Diversos papers, cada paper està retallat, creant formes, són papers japonesos, molt finets, treballats cada un d'ells, i que creen amb unes llums espais interiors. I passem a aquesta obra, que aquesta obra, a nivell de continguts, en parlarem el proper dijous. És una obra ja que està a mig camí entre el que hem fet fins ara i amb el que serà la sèrie Dimensió. I com hi ha l'element aquest de les 3 dimensions, aquesta és la primera obra de la sèrie Dimensió. Al principi tenia que fer una sèrie d'obres de gran format, en què ocupaven dos vegades aquesta obra continuant per aquí i fent un angle, i amb un element tridimensional com era aquest, que quedava reflectit amb les pintures.
final vaig fer aquest, perquè les altres no tenia espai per poder-los posar. Aquest encara fa 2 metres, aproximadament 2 metres, algo més de 2 metres i mig, 2 metres 80, i que té la mateixa alçada que l'escultura que va conjunt, escultura i pintura, i la pintura està pintada per un cantó i per l'altre cantó, per les dues cares. Aquí encara utilitzo jo el pincell i faig una interrelació de les formes. Ara explico només la qüestió formal, el dijous explicaré el nivell de contingut. A nivell formal hi ha una inversió de formes. La forma de dalt queda invertida en la pintura a la forma de baix, la forma de baix queda invertida en la forma de dalt, la forma interior queda en l'espai exterior i en la pintura del darrere queda el que es veu en l'escultura en el seu interior i l'espai queda el que abans era la part interior de pinzellades, ara queda la part exterior. Aquí està configurat amb elements molt concrets, en canvi aquí està difuminat tot i aquí és l'inrevés. Aquí està concretat amb elements concrets de formes i aquí està tot difuminat. Hi ha uns degradats de colors en gammes càlides i fredes, contrastades. Gammes càlides, gammes fredes. I la relació que té guarda amb l'escultura. Els seus continguts ho parlarem. La tela està tensada i és un tipus de format que després ho vaig estar utilitzant en altres formats de la pintura de la sèrie Dimensió. I parlem una miqueta d'aquest interpàs que vaig fer entre el que era la pintura i escultura de contraposició de forces, en què, com aquí, continua havent-hi aquesta interrelació de forces, igual com aquí amb l'escultura, inclús amb l'escultura aquesta última, però intento incorporar un altre element que seria ja no pintar amb el pincell, sinó pintar amb un element més humà. Llavors vaig agafar el concepte de pintar amb els dits. Vaig fer una sèrie de pintures en què vaig tindre que aprendre a pintar amb els dits, buscar una textura que realment lligués amb el que jo volia donar a entendre i cercar un tipus d'acabat en què formés part d'aquesta textura de treballar amb els dits i que formés part amb el contingut que jo volia donar amb tota la sèrie aquesta de Dimensió i que pogués donar també una mica un contingut humà, podem dir. Transportar aquest fet de treballar amb els dits, de treballar directament amb la mà, aquest aspecte més sensual, portar-lo a l'obra en si. I aleshores tu incorpores a l'obra un element del tractament que és el tacte, l'aspecte humà del tacte i de l'aspecte sensual del tacte. Vaig fer aquestes obres en què encara estava influenciat per la contraposició de forces, encara tinc dues forces en què s'estan diluint cada vegada més i que s'estan contraposant, però hi ha aquest tractament de la pintura feta amb els dits. Faig una gran gamma de cromàtica, per exemple, per aquesta gamma de blaus potser n'hi ha 25 o 27 o 28 colors de blaus diferents, buscant la densitat de pintura adequada, que no sigui ni massa espessa com perquè realment pugui treballar amb els dits, ni massa líquida com perquè al barrejar no s'escampin els colors i per tant es barregen de manera que no es vegin els colors entre si. Si no has de buscar que pugui escampar-se la pintura però que els colors no es barregin. Per tant, buscar la densitat adequada. El problema d'aquesta cosa sempre va ser que prèviament has de treballar amb els colors en pots de vidre i un cop pintes has de pintar de forma molt seguida perquè no se t'assequi la pintura al moment de pintar. És pintura acrílica. Aquí ja les formes ja pràcticament només queden una forma que ve d'un lloc, en aquest cas en la part superior. Els colors comencen ja a incorporar-se a colors molt més de llum, com és el color groc. I aquí ja no hi hauria cap tipus de forma. És simplement el color pel color. La forma l'he perdut, l'he deixat, m'he quedat amb el color, m'he quedat amb el tractament dels dits i m'he quedat amb aquests matisos que, com podreu veure, en aquesta obra la tenim allà, hi ha una quantitat de matisos, de tonalitats que determina l'obra en si, que ha de ser en gran format precisament
perquè doni aquest impacte de tot el color. I aquesta és la que tenim a baix, que en podem parlar per baix, si de cas. Hi ha dos passos i digues una quantitat d'obres sobre el mateix tipus d'estil i unes altres, que és amb el que jo parlaré el proper dia, que us ho passo un plan ràpid i el proper dia, el dijous, en parlarem. Moltes d'elles són instal·lacions en grans espais, utilitzant a vegades moltes coses de materials, utilitzant elements també de llum, utilitzant la fibra òptica, instal·lacions en fibra òptica i amb elements electrònics, amb fires. I en aquesta obra es van utilitzar 17 elements electrònics intervenir a l'espectacle. I acabem amb l'obra i amb les obres que tenim a baix, que si de cas us podem parlar a baix qui vulgui, doncs en parlarem directament sobre l'obra.